Milagros Pérez Palacios. Manuel Román Cortina. Joaquín Tortosa Gómez. Pepe Clausi Estozaia. José Vallà Iranzo. El 10 de febrer del 1921. El 9 de enero del 38. El dia 8 de febrer, el 37. 24 de juliol de l'any 39. 29 de novembre del 32. Un racionament que tenies que anar obligat i amagat que no te pillaren, perquè anava la fiscalia pel carrer, si te veien la bolsa de la compra i te l'escarbaven. A veure si era la compra del racionament o era de destraper-lo. Bueno, anaren jo i ma mare a Suïssa, que ell treballava entonces allí. I jo tenia 14 anys, és quan vas conèixer jo mon pare, Fermín Román Hernández. Pues pega a fugir i se'n va anar a França. I allí l'agarraren i és quan el feren prisionari per anar a Buchenwald. I el portaren a ell i hi anava dos espanyols més en el vagó, però estava ple, el vagó estava ple, no cabia més. I quan arribaren a Buchenwald, pues, hi havia que la meitat ja estaven més morts en el vagó, que estaven no sé quants dies. El pare diu que pisava, hi ha molts que pisaven en el mocador i se xupaven. Ai, mon pare va estar a la presó, perquè va vindre, quan s'acaba la guerra amb Teruel, va vindre al Sira. I per la nit ja va anar a la Guàrdia Civil a ma casa per ell. I va estar ell en Sant Miguel de los Reyes, en València, dos o tres anys, i fins que feien el xuí, i va així pena de mort. Ma mare plorant, va, gràcies, jo era xicotet, i diu que l'abogat li va dir, tranquil·la, que això encara no s'ha acabat. I és quan li van llevar, li va aixir 20 anys i un dia de presó. Va estar 6. Lo que sí que ha canviat moltíssim també és l'entorn de la població, les muntanyes, els cultius, han canviat moltíssim. Mira, en la casella, que és de lo que jo més conec del terme, ahí n'hi havia almenys, n'hi haurien ahí unes 7 o 800 fanecais, que jo les he conegut encara, de vinya. Tu creus que una forma de guanyar diners era enviant els fills, els xiquets, xicotets, per la muntanya i per el poble, buscant els bombins de les bombes? Jo tinc un cosí que li va explotar una a la mà i li volà tot això. Pues això era normal, hi havia molta gana, hi havia molt... i se feia lo que fora. Portaves una bomba de les que no explotaven a l'Ajuntament, peseta al canto, per haver-la portat. Ala, pues. Avui tu enviaries a un fill teu, tu me diràs. La política arrastrava molta violència. Un dinar que es va fer per aconsejar els i els empleats de l'Ajuntament als pocs mesos de ser elegits, que la gent mos mirava com a fesols de careta. Compañeros, viva la República, fasero de la igualdad, el infame de la monarquía, la va en privada, que se, y de pronto demandar, no queremos que haya holgazanes, que se coma nuestra producción. Muera, muera el que no trabaja y que coma de nuestra sudor.